Una fira com el Lactium aporta al sector formatger visibilitat, al final és una festa del sector, que hi ha tot un món de formatge artesà que està a prop seu i més són productors que cuiden el territori, que és important que sàpiguen què hi són. El Lactium pel sector formatger és un aparador per donar a conèixer els formatges catalans. Per crear volum de negoci, ja que a part del client de venda final també solen venir a visitar-nos petits distribuïdors o grans distribuïdors. Tenim molt clares algunes marques molt comercials espanyoles, sobretot, però si la gent ve al Lactium i veu totes aquestes parades, jo crec que ens ajuda a conscienciar una mica la gent que hi ha molts de productors treballant a Catalunya i fent coses molt interessants. Pel sector formatger representa una molt bona oportunitat de donar-nos a conèixer arreu del territori. Lactium pel sector formatger penso que és la fira que està oberta a tothom i és una fira que està molt cuidada i agrada moltíssim tant al públic com als formatgers. I en definitiva per prestigiar socialment el formatge.